gràcies a tots vosaltres per estar aquí avui. Si això fos un acte administratiu, que no ho és, jo el tindria de recusar per amistat manifesta, no? Vull dir, perquè clar, el que ha dit segurament es deu més a l'amistat que a la realitat, però vaja, ja està bé que a un de tant en tant li passin la mà pel llom, no? Cosa que agraeixo, i també sap que l'apreci i l'estimació és mútua, perquè Lluís és un mestre, i els mestres els estima molt i se n'aprèn cada moment d'ells. Bé, el títol de la meva conferència és una mica així, com una mica literari: Justícia Penal Internacional, d'on vas, d'on vens i cap on vas. Llavors jo em permetré fer un molt sobrevolant els trets principals de la justícia penal internacional, els seus orígens, les seves crítiques, per entrar tot seguit amb alguns dels trets actuals de l'estat de la qüestió i algunes possibilitats d'allò de fer una mica la villa de vidre, no? De fer de bruixot de fira i veure què ens pot dir, que podem veure quin entrellat podem treure pel futur. Bé, després de la Primera Guerra Mundial, que es van produir per primera vegada a la història una sèrie de massacres bèl·liques industrials, una sèrie de massacres bèl·liques industrials, va començar a haver-hi un sentiment de que això no podia quedar impune. És cert que ja tenim les primeres convencions prèvies, les convencions de la Haia, amb importants restriccions, i el Tractat de Versalles, crec recordar el capítol segon, secció segona, es crea la Societat de Nacions, que com sabeu va ser un invent fallit, perquè malgrat que el president Wilson el va signar, em va tocar la política relacionista dels Estats Units, i llavors el Senat nord-americà no el va ratificar, per tant els Estats Units no va participar mai a la Societat de Nacions. Però també el Tractat de Versalles preveia un judici internacional contra el Kaiser, judici que no es va fer, segurament perquè es va morir abans, no? Però vaja, no es va fer. Això plantejava problemes de tota mena. Com sempre, els problemes, que dir alguns, els problemes ideològics o els problemes de certa pretesa puresa jurídica amaguen dues realitats. Una, clarament, de lluita contra la sobirania estatal. El crear una justícia penal internacional suposa una lluita, un enfrontament, un doblegar a la fi de la sobirania dels estats. Amb l'estat liberal del que veníem al principi del segle XX, doncs això era pràcticament un anatema. Molt d'aquesta gent era tillada, es veuen articles de diari i alguna cosa, amb un insult gravíssim: pacifista. És a dir, els que volien posar una mica d'ordre eren tillats de pacifistes, que era un insult, o si més no, com a insult era basat aquest terme. I l'altre és, com sempre passa amb les coses noves, no sabem com dur-les a terme. Nosaltres, i sobretot els juristes, tenim una certa tendència, moguts pels principis, a deixar de banda, a no preveure l'organització de posar fil a l'agulla a les coses. Això ho veiem a la nostra vida de cada dia. De res em serveix, per exemple, una cosa que molts de vosaltres us interessaria, però que sabem que el que diré ara és ciència ficció: augmentar d'aquí a 3 anys el nombre de jutges a Espanya amb 1.000. Clar, posar 1.000 jutges suposa posar 300 fiscals més, 1.000 secretaris judicials,
i uns 10.000 funcionaris de justícia, sense comptar amb nous edificis, noves sales, noves instal·lacions. Total, cada nova unitat judicial vindria a costar per any uns 300.000 euros. Que queda molt bé, jo que presento les eleccions i dic, els pròxims 3 anys, i faig fins i tot un escandall, com ho faré, 1.000 jutges nous. Tenim en compte que tenim 5.000, és el 30%, vull dir que no està malament, però clar, això, o tinc una memòria econòmica darrere realista, o no va enlloc. Doncs si ara això ens comença a preocupar, el 1918 això no preocupa gens. Ja ho farem. Ningú pensava físicament on tindrem aquest tribunal. Qui seran els jutges? Com els triarem? Seran representants de l'Estat? Tot això és que ara ens plantegem i que ara quan es va fer a l'Estatut de Roma, que es va fer un temps radicalment curt, es va discutir. Això abans no es discutia. Clar, per això moltes d'aquestes coses doncs clar, feien figa. Però, clar, era posar al mar un barquet de paper. Clar, a la primera mullada, no és que s'enfonsés, es diluïa el barquet. No? Va haver-hi algun judici nacional a Alemanya que va acabar amb absolució, va haver un capità que va enfonsar un vaixell sense necessitat, però es van sentar com a molt certes bases ideològico-sentimentals. Malgrat que havia sigut una experiència, que ara en celebrem el centenari, la Primera Guerra Mundial, que va ser brutal. Perquè va ser la primera guerra amb morts industrials. Utilització massiva de bombardejos, armament convencional però nou, bombardejos entre l'aviació i després armes prohibides. Clar, quan al segle XVII el més que tenies eren arcabussos i ganivets, evidentment que moria gent, però clar, no moria massivament com va començar a morir a la Primera Guerra Mundial. En aquest aspecte va ser el pròleg del que seria la Segona Guerra Mundial. És a dir, la bestiesa de la Segona Guerra Mundial. Per aquí hi ha una cosa que no he dit, però clar, va deixar, que és que intentem l'impossible. Intentem l'operació Bikini. Continuem menjant hamburgueses i ens volem aprimar, que és l'operació Bikini. Llavors, no, a veure si vaig a la farmàcia i compro un biomanant, i llavors amb dos biomanants i bocata de sobrassada, a veure si em puc aprimar per portar el bikini. Què dic això? Clar, volem posar el dret a la guerra. El que s'ha de prohibir és la guerra. No mati vostè, però mati un poquet menys, o mati amb educació. Això ja no és aquella batalla de la Guerra dels 100 Anys que es troben els anglesos i els francesos al camp de batalla. Llavors el general francès li diu als anglesos «Monsieur le français, qui revient le premier?». Això ja, evidentment, segurament ell havia calculat en base al fair play que havien arribat 30 segons abans els anglesos i per tant tenien dret per disparar primer sobre els francesos. L'experiència de la Segona Guerra Mundial, a més, afegeix un nou element. Afegeix un nou element. I ja no només és guerres entre estats, entre potències polítiques i militars, sinó que per primera vegada a la història, de forma absolutament brutal, la població civil se'n veu afectada. Però se'n veu afectada de forma absolutament inenarrable. Els que jo he estat, per exemple, a Varsovia va quedar només un 7% de les cases en peu després, a l'any 45. Primer van ser els alemanys quan van anar cap allà i després van ser els russos quan els russos van venir cap aquí. El 7% dels edificis van quedar en peu. I després el foc amic. Si heu estat a Normandia, per exemple, ciutats com Caen, Saint-Lô, van estar més bombardejades pels aliats. Alguns diuen que per error, però vaja, van estar més bombardejades pels aliats que no pels alemanys. Pels alemanys pràcticament no havien tocat aquestes ciutats durant l'ocupació, perquè les tenien ocupades, no tenien necessitat de bombardejar-les. Clar, si vosaltres recordeu, clar, sortosament no tenim edat cap de nosaltres per haver-ho viscut això ja, però si recordeu, per exemple, Roma città aperta, la pel·lícula de Fellini, els decorats no són decorats, a part que no tenien diners, a part que no, clar,
per això surt el neuralisme, perquè no tenen diners i no hi ha estudis, doncs quin millor decorat que el carrer. Allò era Roma. Però quan ell vol tornar a fer una cosa ja més amb un altre, el Rossellini vol fer una cosa amb, ja més filosòfica, més un crit contra la guerra, i fa aquella pel·lícula Germania not zero, allò era la Germania not zero, i la pel·lícula és del 47-48. També els decorats no són decorats, són reals. Vull dir que això podeu, aquests trossos els podeu veure a YouTube, no cal que us baixeu la, no cal que us compreu les pel·lis, vull dir, a YouTube podeu posar i surten coses, no surten transparències com el judici de Nuremberg, que surten transparències de, sinó allò és la pel·lícula tal com està feta, vull dir, els carrers com havia quedat. Però clar, així va quedar Polònia, va quedar Hongria, va quedar Romania, gran part de França. La població civil per primera vegada pateix els estralls de la guerra, no només amb les penúries derivades directament de la guerra, sinó que la població civil es converteix en un objectiu militar. I fins i tot la meva pròpia població civil. I sempre, evidentment, a la guerra sempre hi ha hagut morts, hi ha hagut víctimes innocents. Però aquesta vegada la població civil és objectiu militar. A més, per infligir més mal, què fem? Massacrem a la població civil. A l'exemple més punyent, Hiroshima, Nagasaki o Dresde. O Hamburg, per exemple, bombardeig dels anglesos al 43, que no van calcular l'aire, cada dia bombardejaven el mateix. Hamburg, per exemple, no? Els propis anglesos, el seu mariscal de l'aire, Harris, li deien Butcher. Vull dir, perquè veieu, vull dir, això no importava, vull dir, la població civil, terrorisme, aterrar a la població civil forma part de l'estratègia militar. Això ja no havia passat mai abans. Això no havia passat mai. Abans el que passava, doncs, la soldadesca, doncs, si entrava en una ciutat, doncs, ja sabíem el que va. Pillatge, violacions, però era, diguem-ne, més... Amb això no ho estic justificant ni molt menys, però era com més casolà, més manual, més artesanal. Ara no, des dels estats majors es planifica la destrucció de la població civil. I ja no amb l'excusa que hem bombardejat, per exemple, aquestes instal·lacions militars o aquestes fàbriques, i clar, si al costat hi havia una escola o hi havia un hospital, mala pata. No, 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 no. Anem a arrasar instal·lacions que no tenen cap valor militar. Tenen valor psicològic, estratègic, clar, desmoralitzar la població. Després es pregunta aquestes coses quan es parla d'errors, com l'Eige Farben, que era el gran subministrador d'armament d'Alemanya, no va patir ni una sola raspadura. El gran constructor alemany d'armament no va patir ni una sola raspadura de res. També s'ha dit que el 35% del seu accionariat era angloamericà, però vaja. Llavors això fa un canvi radical, perquè a part del que jo he dit ens trobem amb un tercer element que no havia passat mai abans. Els estats fan la guerra contra altres estats, els estats fan la guerra contra la població civil de territoris enemics, però també es dediquen a massacrar els seus propis ciutadans, que és el cas d'Alemanya. Hi ha alguns altres, com els hongaresos, croates i això, que es van dedicar, van imitar amb afany i bastant èxit els seus col·legues feixistes alemanys. Aleshores, això fa que hi hagi un canvi radical. Fa que la comunitat internacional hagi de dir, això hem de posar... fil a l'agulla, això, el que posa els camps de concentració, plus jamais, ni vida, mai més. I es creen els dos primers penals internacionals, els dos primers tribunals penals internacionals estables, Nuremberg i Tòquio. Clar, el que passa és que aquests la primera gran crítica en part raonable, que fa aquests tribunals és que són tribunals dels vencedors i té tota la pinta d'ajustament de comptes. Això és cert, però que no és menys cert que va jutjar criminals de guerra i genocides i delictes de lesa humanitat. Això ningú pot negar.
Això ningú pot negar. Que era un sistema vencedors. Per alguna cosa s'ha de començar. Ara diré un disbarat, però si penseu no és tan disbarat. L'acte legislatiu penal més important de la història de la humanitat, quin és? Sempre diem principi de legalitat, Constitució de Maryland, principi de legalitat, Constitució de Maryland. Drets. No. El primer acte legislatiu penal, dic legislatiu, penal important, és el Codi Hammurabi. Preveu les faltes, principi de legalitat, a la Moraviense, però preveu, i després proporcionalitat. És que abans del Codi Hammurabi, si a mi els de la tribu al costat m'havien fet una cosa que no em semblava bé, els arrasava, els matava a tots. Ara només podia matar allò que diu el fill de l'arquitecte si se m'ha acabat la casa, si se m'ha ensorrat la casa. Nosaltres que veiem això? Els antics sempre els veiem com molt bàrbars i tot això. Però això és la pedra angular sobre els que comença el dret penal, diguem-ne, el que entendríem per una filosofia penal moderna. A partir d'aquí hem anat passant el ribot, hem anat afinant. Però el primer home, el senyor, que no sé si era Moravi o un dels seus savis o algú, i no sé si de sol si a Moravi realment va existir o era un mag, però el que va posar la primera pedra, i sobre aquesta pedra hem edificat tot l'edifici del dret penal, legalitat i proporcionalitat. Llavors les coses s'han de començar d'alguna forma, i ningú em dirà, ningú pot tenir dubte de que els senyors, aquí sí que no podem, senyors o senyores, perquè no va ser jutjada cap dona, els únics senyors que van passar per aquests tribunals, Nuremberg i Tòquio, eren gent que havien fet mèrits. L'altra crítica que es fa des d'aquest prurit de vegades ultra hipergarantista, que no és més que és la quinta columna dels enemics de la garantia. Què és? Estem creant un tribunal i una legislació, sobretot una legislació que vulnera el principi de retroactivitat, perquè creem uns codis penals, l'Estatut de Nuremberg, l'Estatut de Tòquio, que miren cap al passat, o sigui, aquests delictes no hi eren. Bé, els que ens dediquem una miqueta al dret penal, una miqueta, vull dir, dos o tres hores al dia, tampoc no cal abusar-ne, perquè si no després un té problemes, sabem que el que importa no són els delictes, sinó són els fets, perquè si no caiem en una batalla de nominalisme. Els que teniu alguna experiència internacional d'estar en convencions, o sigui, treballs de convencions internacionals, la primera fase, que pot ser durar 10 anys, o sigui, la primera fase no vol dir la primera mitja hora, sinó que vol durar, és ens posem d'acord amb les equivalències que utilitzem, amb els noms de les paraules, encara que moltes vegades som conscients que estem parlant del mateix. Però clar, d'acord a la tradició anglosaxona això es diu així, d'acord a la tradició germànico-continental es diu això, d'acord per exemple, a les tradicions orientals es diu de l'altra forma. Li podem dir genocidi o li podem dir concurs real de delictes d'assassinat. L'assassinat no estava previst a la legislació alemanya o japonesa. No tenim la figura del concurs de delictes? Jo diria que sí. La violació està permesa? Hi ha una causa de per exemple, una causa d'un eximent, per entendre's, no? Una causa d'exclusió de la punibilitat, ara no entrem, si causa de justificació, causa d'inculpabilitat o causa d'exclusió de la punibilitat. La violació està permesa? Primer, si repassem tots els textos legals i no legals, per exemple, cartes, documentació dels militars en campanya, de sempre, ja des dels romans, són les queixes que tenen de la soldadesca. I de tant en tant, els generals havien de posar ferm a la seva gent, perquè, clar, una cosa és conquerir, guanyar una batalla, conquerir un país, i una altra cosa és passar la gent per la pedra, mai millor dit. Vull dir que els delictes ja hi eren. El que passa és que com ara es fan en massa, es fan de forma industrial i dictada des d'un estat major,
Li hem canviat el nom, però els morts són igual, eh? El mort li és igual que digui l'etiqueta que li posi. Vostè ha estat assassinat per un atracament aquí al Banc de Bilbao, a la cantonada, que si vostè li han incendiat amb bombes de sofre, com va passar a Dresde, li incendien la seva casa i vostè surt en flames. Des del punt de vista de pèrdua de vida, la significació política és diferent. Però el dret penal jutgem delictes, perdó, jutgem fets, i no ens podem perdre amb el nominalisme de les denominacions. Per exemple, els anglosaxons, sobretot els nord-americans, especialment en alguns estats, a Califòrnia i algun altre, parlen d'assassinat imprudent. Clar, si això m'ho posa un estudiant a la facultat, fora! A geologia, a òptica, a farmàcia, però no torni mai més per aquí. Fa que m'he passat dues setmanes a part general explicant la diferència entre el dol, la imprudència, el dol directe a primer grau, dol indirecte, dol eventual, culpa conscient, culpa inconscient, la diferència entre motius, entre elements subjectius, mòbils i motivació. I venen aquí, a més parlo de gent que no són especialment estúpids, vull dir que no estic parlant aquí d'un codi penal, d'una pedania estranya, no? Diu, no, assassinat o imprudència. Hem de veure què hi ha darrere d'aquesta etiqueta. I tenim una cosa similar a la nostra. Vull dir que, llavors el que no podem fer, com deien els penalistes, sobretot els italians, abans de Mussolini, els 23 primers anys del segle XX i alguns alemanys, és caure amb l'estafa de les etiquetes. Els delictes pels que van ser sotmesos, els que van ser jutjats pels tribunals de Tòquio i Nuremberg, van ser sotmesos a delictes que no que canvies el nom en juris. Utilitzem una paraula en llatí, que això sempre queda bé, d'un cert nivell al conferenciant i sobretot a l'auditori. Canviem el nom en juris, però són assassinats, són violacions, són detencions il·legals, la deportació no és més que una detenció legal o unes coaccions en massa. Les incautacions són extorsions, són delictes que estan a tots els codis dels països civilitzats. I en aquest cas, tots els països tenen codis de països civilitzats. Una altra vegada que ho apliquin o no, però tots els països tenen codis de països civilitzats. Per tant, el que es va fer després de la Segona Guerra Mundial a mi no em sembla un disbarat. Em sembla el primer pas d'un edifici que es va acabant, i no està acabat ni molt menys encara, que s'acaba o que ja tenés aparença, vull dir, era el que serien uns barracons per entendre'ns, i ara ja comencem a tenir un edifici ja més maco, ja tenim una entrada maca, tenim algun despatx ja que podem ensenyar les visites, que seria el TPI, des del punt de vista, diguem-ne, institucional. Clar, entremig això es va exacerbar perquè les mateixes potències guanyadores de la guerra es comporten com a autèntics salvatges als anys 50 i 60 amb les guerres de descolonització. Clar, aquest no era el moment. Intel·lectualment i políticament hi ha molta gent, per exemple, algú que ja coneixeu, Pierre Mendès France, cau ell i cau la Quarta República Francesa pel tema d'Algèria, perquè ell no volia implicar-se com es va implicar. I el nostre bon amic, com es deia el prefecto Papon, dic per amic entre cometes, evidentment, col·laborador amb Vichy, és el prefecte de policia de París quan la ratonada. 400 arquí, és a dir, els arians residents a França, els llencen al Sena i diuen les cròniques que el Sena anava de color vermell. Sí, les guerres colonials als anys 50 i 60 són absolutament brutals. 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 Clar, després mirem, no, és que aquests africans, aquests asiàtics, els que els hi hem ensenyat, jo no diré que el fill del lladre ha de ser lladre, però sí que sap com es roba. Doncs és igual. Vull dir, quan tu tractes amb absoluta inhumanitat i massacres, la resposta no pot ser gaire diferent, sobretot quan la teva imposició és radicalment injusta. Tenim el cas del Congo belga. El Congo belga és com a efecte de colònies,
perquè aquí hi ha països petits com a Bèlgica o Holanda que sempre s'escapoleixen, no? Però tenen també un quadre d'honor que no està malament, no? Bèlgica al Congo era un actiu d'una societat anònima, Societe Belge du Congo, una cosa així que es deia. Qui era l'accionista majoritari? El rei de Bèlgica. O sigui que el Congo era una propietat del rei. I després diem, no, és que aquest, el Hassan, no es diu Hassan, el que està al Marroc ara, no? No, com es diu ara? El seu fill. Eh? No, Hassan, el fill que està ara, Mohamed VI, i el seu pare, el país és una societat anònima seva, no? Mestres bons ha tingut. Vull dir, clar, en aquest context era impossible que la cosa avancés. Quan torna a començar a avançar i els països veuen, els estats veuen que aquest estat de barbàrie internacional no pot continuar? En part perquè els joves països, clar, van passar en 15 anys de poc més de 35 països independents a 200. S'ha de veure el club que és l'ONU, la quantitat de nous sol·licitants, no? Cap a que l'estat l'ONU era el màxim reconeixement. Doncs clar, és el moment de posar fil a l'agulla. És el moment de dir, amb aquesta massacre, la massacre i la barbàrie com a instrument de relacions internacionals ha d'acabar. La massacre i la barbàrie com a instrument de dominació d'àmplies capes de les nostres pròpies societats ha d'acabar. Cap a que no parlem de batallons de la AAA, amb el qual no estic justificant, però vull dir que és una cosa molt més selectiva. Vull dir, al final la AAA s'ha carregat a 300, però clar, quan comencem amb lo de Ruanda, milions. Clar, són morts totes iguals, però la dimensió ètica, la dimensió política és completament diferent, no? I aleshores, quan, sobretot a finals dels 80, també amb el desgel, és que hi ha també la Guerra Freda, s'ensorra, i en un espai relativament curt de temps, perquè començava que les converses comencen l'any 91, les converses serioses del TPI, en 7-8 anys tenim un conveni, un estatut, i el 2001, em sembla, 2000, entra en vigor perquè ja l'han ratificat 60 països. Això només a l'any 90, el dia després de la caiguda del mur, era impensable. Impensable. Si algú hagués fet aquest pronòstic i hagués dit que aquesta persona està malament, no el tanqueu perquè és pacífic, però no és de fiar. No és de fiar. Clar, què suposa el TPI, que culmina tot aquest procediment d'un segle XX, de l'any 14 a l'any 90, terrible? Pensem en la guerra de Vietnam, també, totes les guerres d'Àfrica. Indochina ha estat 50 anys en guerra. Sempre pensem, Indochina ha estat 50 anys en guerra, des de l'època dels japonesos fins al que va acabar la guerra de Vietnam, 50 anys, es diu aviat, i fins i tot les estadístiques respecte als morts no estan clares, perquè cadascú diu, evidentment són xifres inimaginables i intolerables, però vull dir que hi ha generacions que sempre han conviscut amb la guerra, però no com a Europa, que cada 40 o 50 anys hi ha una guerra europea, no, sinó que el seu medi ambient, l'ecològic era la guerra. Sortir de casa per anar a buscar el pa, podies no tornar. Això ha sigut per moltes zones del món. Això s'acaba. Perquè, torno a repetir, hi ha la dimensió internacional i la dimensió nacional. Perquè, clar, molts d'aquests governs es comporten com autèntiques satrapies sanguinàries respecte a la seva pròpia... Ja no dictadures, sinó satrapies sanguinàries. Cas de Pol Pot a Camboya, per exemple. Llavors, el Tribunal Penal Internacional... I paral·lelament, aquests anys 90, es comencen a crear tribunals penals internacionals ad hoc, que jo crec que és una mica com els assajos del que vindrà després. Tenim Sierra Leona, Camboya, Iugoslàvia, Kosovo, Líbano, Ruanda, que són tribunals ad hoc,
alguns residenciats a l'Haia, per raons de seguretat, i altres residenciats in situ, més igual. Llavors, en paral·lel funcionen aquests tribunals ad hoc, que un cop acabat el conflicte, el millor no acabat, però ha acabat, diguem-ne, la judicialització internacional del conflicte, llavors el tribunal desvareix. Clar, és que teníem 7 o 8 tribunals penals internacionals. Això ens fa tenir molta experiència pel TPI. Molta. I jo crec que això explica la ràpida ratificació. Jo crec que això explica la ràpida ratificació. Té fonamentalment 3 grans coses del TPI dintre d'aquesta evolució. No comença de zero, tenim un bagatge, però un bagatge no teòric, perquè podríem dir el de Nuremberg i el de Tòquio queda molt lluny. A més, aquí Tòquio l'hem estudiat molt poc, perquè va ser un tribunal fonamental, es deia interessant, però fonamentalment era americà, i allà va haver-hi més política que justícia, per dir-ho curt i ras. No? Tenim experiències processals, és a dir, des de muntar el tribunal, o sigui, orgàniques, muntar com es munta un tribunal, com es selecciona el personal, això, l'experiència orgànica. I tenim l'experiència processal, des de la fase inicial de les investigacions, com creem un cos d'investigadors, que no són necessàriament policies. Una altra cosa és que hi hagi molts policies, però destinats a aquestes unitats d'investigació, no, com s'ha de crear, i com creem les sales judicials, i com creem una fiscalia. I al mateix temps, com creem un codi. Torno a dir, a aquests tribunals se'ls diu també que se'ls censura exactament igual que Nuremberg i Tòquio. Torno a repetir, crec, pel que he dit abans, que la crítica no és correcta. L'altre punt sobre el que jo crec que pivota molt l'èxit, sobretot si més no aparent, del Tribunal Penal Internacional. El seu caràcter subsidiari. Alguns diuen complementari, jo crec que és subsidiari. Si no es pot jutjar, ho jutjarà el tribunal. I no es pot jutjar, perquè no es pot, el país ha deixat d'existir, cas de Líbia. És que a Líbia, com pots muntar res? No pots muntar res. Si no donen ni l'aigua, com pots muntar un tribunal? O no vols? Que seria ara el cas de Síria, per citar dos exemples de l'últim any, no? O no vol. Llavors, aquest caràcter subsidiari, per què és bo? Perquè la immensa majoria dels nous estats són estats sorgits de la descolonització. I el que no es podia és crear un tribunal residenciat a la ONU, com a, diguem-ne, perquè són tribunals de la ONU, residenciats, diguem-ne, residenciats físicament a la ONU, com un organisme de la ONU, però, diguem-ne, com manifestació de la comunitat internacional, quan tots sabem que la comunitat internacional són els quatre amos de sempre. Llavors, això es continuarà veient com una ingerència dels països que han manat el món per continuar manant. I ara podríem pensar legítimament aquests països joves, emergents, que tenen ganes de justícia, que tenen moltes ganes de justícia, i que potser no estan en condicions, i no per culpa d'ells, de poder exercir, de poder posar en pràctica aquest sentiment de justícia, doncs que ara vinguin els de sempre i ens ho arreglin. Ens ho arreglin no per nosaltres, sinó per ells. Amb la qual cosa, jo crec que estructuració, subsidiarietat, que suposa no ingerència, i per últim posar ja negre sobre blanc un codi penal internacional. Un codi penal internacional. Un codi penal internacional que, degut al seu caràcter subsidiari, és molt breu. Com a codi penal, té 4 delictes. Té 4 delictes. Humanitat, guerra, lesa humanitat, genocidi, guerra, lesa humanitat i agressió. Té el tractat una part orgànica, que és el tribunal, que és la fiscalia, que és la relació amb els organismes de l'ONU, amb els estats, i en canvi de processar en té ben poc. Té ben poc.
Això es va dir, i està en vigor, que el tribunal, seguint el model americà, faria uns rules of procedure. Llavors fa unes regles que estan allà, que per altra banda són bastant elementals, vull dir que no... El qual fa pensar als processalistes que tants mals de caps ens han fet passar, sobretot a les facultats, i després aquestes sentències que es perden per si un va fer tres genuflexions o dos, que possiblement és merament instrumental. Que possiblement és merament instrumental. I començar a fer, omplir planes i planes i planes sobre la posició de l'adhesiu a l'altre curs d'apel·lació pot servir per fer una tesi doctoral, però aplicació pràctica té ben poca. Però vaja, però tots hem patit això, no? I encara continuem patint. Bueno, ara direm, el senyor Queralt aquí ens ha vingut aquí a cantar o a tocar música celestial, violí, arpa, àngels volant. Doncs encara tinc un parell de coses més per fer que els àngels toquin els clarins. Aquest sistema del TPI que agafa l'experiència dels tribunals penals internacionals i d'altra gent que havia teòrics i polítics que havien fet i estats realment interessats en que això funcionés, perquè tampoc no hem d'atribuir permanentment a un dimoni soterrat que les coses funcionin malament. Aquest codi no solament es limita a la tipificació, però això seria un dret penal merament formal. Jo puc dir, és típic, però és estúpid, però és típic, portar barret és delicte. Ho dic perquè hi ha algun país que té algun tipus d'aquests... Per exemple, repassar el codi penal de Singapur, veureu que té coses molt divertides, no? Això seria típic, però fa falta més. Que protegeix el tècnic ben jurídics, hem limitat a 4 delictes, tothom, això, genera consens. Genera consens. Alguns d'aquests delictes, com l'article 8 dels crims de guerra, són dos folis de... com es diu això? Dos folis sencers de subtipus, no? Principi de proporcionalitat. No hi ha pena de mort. Cert que hi ha cadena perpètua, però revisable. I després, no tots els delictes, que són els més greus possibles, tenen la pena de reclusió perpètua. Això és molt important. I després s'estableix un cost d'atenuants i d'eximents. Es diu, evidentment, que l'obediència no pot ser mai un eximent, però es parla de l'error, que és un codi penal amb aquest aspecte curtet, però eficaç. Curtet, però eficaç. Al principi d'humanitat, després amb els castes. Això és important. Això és una conquesta... Això és una conquesta, igual que el principi de personalitat, és una conquesta fonamentalment del món liberat i nostral, del món occidental, i de tant en tant, quan tenim coses bones, doncs les hem de posar sobre la taula. Vull dir que això tampoc no ens ha de prendre, no? Bé. I després, tot el gruix, malgrat que diguem-ne seria reglamentari, tot el gruix del procés degut, que això és molt important. Separació, instrucció, jutjar, igualtat d'armes, doble instància, oficina de la cambra de diligències prèvies o de diligències preparatòries per veure si aquella acció de la fiscalia té base o no té base. Estem parlant dels crims més abjectes, més greus, i aquí no hem creat un dret penal d'excepció, amb el qual jo crec que és una gran victòria al dret. El dret sucumbeix quan es converteix sempre, hi ha una excusa per aplicar una excepció. Aquest disbarat castellà que l'excepció confirma la regla, l'únic que fa l'excepció és quebrar la regla, no la confirma. És com qui bien te quiere talla llorar, no. No, no. I aquestes coses retòriques, com deia aquell, els refranys són mentides antigues. I ara començarem una mica
ha deixat tocar els violins. Però és lògic. És lògic. Porto mitja hora aquí dient que tot era maco, no pot ser. No pot ser. Tot no és maco sempre. Primer gran defecte. Un és estructural. És costosíssim. Avui per avui és costosíssim. L'únic pleit acabat ha costat 900 milions de dòlars. 900 milions de dòlars. En part degut, no és el mateix investigar un assassinat o un robatori o una estafa a la cantonada que anar-se enmig de la jungla amb tot el que això representa de logística, de desconfiança de la població. Quan t'han massacrat tampoc estàs gaire disposat a rebre obertament a segons qui, sobretot si no tens uns intermediaris que facilitin. Vull dir que dificultats d'investigació, perquè clar, és molt fàcil posar la querella, el fiscal ja la podia tenir posada, ho hem vist per la tele, sabem què ha passat. El problema és que clar, s'han de tenir les proves, s'han de tenir els testimonis, s'ha de tenir, i això és el que costa. Si fos per querella, em baixo dos telenotícies i la querella tinc muntada. Són dos folis, documento un, documento dos, però clar, això s'ha de mostrar, no? Però a part d'aquest cos enorme, que després jo suposo que això s'anirà escandallant i quan tinguem 10 o 12 processos la unitat monetària baixarà, el qual aprofito per dir que una bona justícia és cara, cosa que de vegades ens oblidem. Recordo ara aquí quan el cas Dutroux a Bèlgica, que es van equivocar els pèrits judicials, aquell pederasta que tenia els nens enterrats al jardí de casa seva, i el van descobrir com sempre per casualitat, no? havia estat detingut, li van fer perfil psicològic i tot això, i havia sempre passat amb nota, vull dir, una bellíssima persona, no? Llavors van obrir un procés contra els forenses, contra els pèrits forenses, no? I els pèrits forenses, com a excusa, home, no és gaire bona, però vull dir, són aquestes coses que frapen, diu, quan es paguen peritatges a preu de la neteja, es tenen peritatges de dona de la neteja. La justícia és cara. La justícia és cara. Estem disposats a invertir el que sigui amb aves que no porten enlloc, però en canvi no volem invertir en justícia, per exemple, no? I amb justícia internacional, encara més. L'altre, hi ha una cosa que no he dit fins ara. Per què muntem tot això? Per què hi ha tot aquest moviment dels últims 50 o 60 anys, sobretot des de la Segona Guerra Mundial, cap a 70 anys, posem? Per què hi ha aquest sentiment de que això no pot tornar a passar? Que tant en tant se'ns va la mà a tots i passa. Però almenys ara diem, miri, passarà però ja no serà impune. Perquè el que hem adquirit consciència de que hem de protegir les víctimes. Clar, malgrat, això seria el leitmotiv, el que està soterradament després de totes les relacions de poder, nous estats, la comunitat internacional, però clar, hi ha unes persones, no números estadístics, persones que han patit a les seves carns, a les seves famílies, al seu poblat, a la seva cultura, han patit coses que difícilment nosaltres a l'Europa occidental, sí, el món occidental per mi és el món OCDE, difícilment ens podíem imaginar. Això ho veiem a les pel·lis, podem llegir a les novel·les, de tant en tant algun telenotícies, però això quan es viu sistemàticament durant anys, clar, i aquí la comunitat internacional dona una resposta. Per tant, l'eix central de la justícia penal internacional és restaurar les víctimes. Clar, restaurar les víctimes, el mort poc el podem restaurar. Però és que la víctima no només és la víctima física, sinó que hi ha els afectats pel delicte. Familiars, cultures, grups socials, països sencers. Si el concepte de víctima no només és allò que estudiem a dret penal, el subjecte passiu del delicte. La prova és que els nostres codis penals contemplen l'ofès i els perjudicats, que són dues coses diferents. Perquè el delicte, sí, un delicte estúpid com és la mort per impotència amb circulació,
El mort està mort, aquest ja. Però clar, deixa uns nens, deixa un cònjuge, deixa una família. Aquesta família té dret a ser perjudicada. Doncs clar, això ho hem de traslladar mentalment al món d'aquesta orgia delinqüencial que són els crims que jutja el TPI. On tot té unes magnituds brutals. Parlem de víctimes per centenars de mils. Víctimes de tota mena. Assassinats, violats, deportats, expropiats. No parlem de la pèrdua de béns culturals, artístics. Clar, la biblioteca de Sarajevo, que ara s'ha acabat de reconstruir, 20 anys després, no? És molt important. Els budes que van, els talibans van destrossar Afganistan, són molt importants. No sé, tot ho repetir, no em traieu, no m'agafeu pel mot i feu-me dir coses que no dic. Però pel pagès que està allà, el poder tornar a sembrar el juny després de les pluges per poder menjar 3 mesos més és essencial. Clar, quan jo he enverinat els camps, quan jo he enverinat les aigües, de poc li serveix que jo digui i em posi medalles, perquè a més aquí anem i ens posem medalles. Hem reconstruït la biblioteca Sarajevo. Molt bé, molt bé. Però hem reconstruït la vida de les persones de Sarajevo? Clar, aquesta és la part ja menys èpica, més artesanal, més de treballar a mà, més de pell a pell. Aquesta no és la que permet inaugurar biblioteques, ni posar medalles i fer festes de la reconciliació. Clar, jo no dic que aquesta sigui feina del TPI. Evidentment, només li faltaria al pobre TPI anar pels pobles allà intentant donar benediccions a la gent i heu de perdonar o a veure què us podem ajudar. Però sí poder crear les bases, sobretot de la reparació simbòlica. I això, els que heu estat, els processos que heu vist, com els testimonis declaren, el que suposa per ells poder declarar aquelles barbaritats que alguns ni poden dir i no explico més, això ho he vist, no puc explicar més. Clar, això és fonamental. Clar, aquest és el primer principi d'una justícia, quan parlem d'aquestes frases, de justícia material. Aquest és el primer principi. Llavors jo crec que hem de fer un esforç, no només d'aquesta oficina de les víctimes que té el Tribunal Penal Internacional, això és massa formal. I potser no és funció del Tribunal Penal Internacional, però sí d'un recolzament igual de brutal, generosament brutal, respecte a les víctimes, que la brutalitat bèl·lica o política que han patit abans. I que sentin reconeguts. Moltes víctimes han criticat molt feixugament el TPI o els tribunals, o els tribunals ad hoc. Hi ha gent que s'ha negat de tota mena a col·laborar. Això és per alguna cosa. Això és per, no és per masoquisme. Per tant, això com es podria aconseguir alguna cosa? Doncs miri, seguir el model espanyol, que les víctimes tinguin una representació processal pròpia, per exemple. Clar, jo sé que això és una cosa, una rara avis al món judicial, però això es podria fer. Perquè aquí hi ha l'altra limitació. Els particulars estan legitimats per exercir l'acció penal a cap tribunal penal internacional. L'únic tribunal, que no és penal, que els particulars poden estar legitimats per acudir directament és el Tribunal d'Estrasburg i l'Acord Penal Interamericà, el Tribunal de Costa Rica. Són els únics tribunals on els particulars poden demandar al seu propi estat o a un altre. Clar, això ens sembla que nosaltres, com treballem amb la... No parlo de Luxemburg, que és un tribunal en aquest aspecte ordinari, sinó parlo del Tribunal d'Estrasburg, que això a nosaltres ens sembla el més normal, perquè clar, cada dia tenim damunt la taula diverses sentències, és com el Tribunal Suprem o l'Audiència de Barcelona, vull dir... Perdoni, Són escassament 50 països del món, I amb alguns amb una efectivitat nula. Jo voldria saber quina és l'efectivitat d'aquesta sentència a Romania, per exemple, o al Transnieper, però vaja, deixem-ho córrer. Aleshores, jo crec que s'hauria de reforçar la posició de la víctima al Tribunal Penal Internacional. No li podem demanar, no és un òrgan assistencial, el TPI no és un òrgan assistencial, no és un ONG, però
però sí donar a les víctimes la possibilitat de personació autònoma. Que jo sé que això xoca amb concepcions jurídiques molt arrelades a la immensa majoria dels sistemes fins i tot civilitzats, però jo crec que és necessari. A mi sempre m'ha semblat necessari. 10 minuts més? Sí. Sí? Si vosaltres esteu cansats, jo plego, eh? Vull dir que jo per rotllo tinc aquí per vendre. Ui, de sobres. Dels quatre, i aquí tenim una llacuna important. Una llacuna important que comença bé, però és una llacuna. Dels quatre crims que he dit que tenim, genocidi, l'ésser humanitat i guerra, el quart era l'agressió. Jo me'n recordo aquí quan vam participar en una sèrie de treballs preparatoris, que era molt complicat, i al final hi ha una resolució del 2010 de l'Assemblea d'Estats membres del TPI, que es va introduir a l'article 8 bis, l'article 8 bis, que conté la definició d'agressió. Ara començo, sí, és la no sé quina és. Us ho poso aquí perquè és no sé si ho podeu veure, perquè clar, després diré més coses, però ara comencem. Hi ha una cosa que a mi m'agrada molt: novetat amb la forma de construir els tipus penals de l'Estatut. Jo ara no sé, perquè no hi he estat a totes les reunions preparatòries, no sé si és volgut, si és fruit de la coincidència o d'aquestes casualitats, personalitza el delicte, cosa que els altres delictes no estan personalitzats. Els altres delictes, o sigui, els que estan 5, 6, 7 i 8, són descripcions de fets que atribuïm a persones. En canvi, aquí tenim descripcions de fets, tenim aquí els apartats el 2 amb les diferents modalitats del que s'entén per agressió, però aquí personalitza i diu una persona. És la primera vegada que diu personalitza, o sigui, estableix un subjecte. Jo crec que és molt important això. O sigui, això demostra, des del meu punt de vista, dic, sense conèixer els vestidors de les negociacions, que el fet de posar una persona és una mica als nostres codis penals continentals el què, qui, personalitzar. Fins ara, el Tribunal Penal Nacional deia l'homicidi està castigat. El nostre codi penal, el codi penal alemany, el francès, diu el que mati amb un altre, o qui mati amb un altre. Si personalitzen el subjecte, evidentment aquesta acció, per una intervenció sistemàtica, però des del punt de vista de didàctica política, el personalitzar jo crec que és fonamental. Jo crec que és fonamental. I a més, demostra, des del punt de vista del que diria ara, no sé què diria Jaume Saura que ve al final, no? Des del punt de vista de les relacions internacionals, de la sociologia de les relacions internacionals, que els delictes, les massacres, aquests fets, no són fets de la natura. No és que Déu Nostre Senyor hagi enviat aquí la bomba atòmica, o Déu Nostre Senyor o algun sant hagi decidit arrasar Ruanda i després de matar-los amb productes químics anihilar completament les collites pels segles dels segles. Hi ha una persona o persones que han fet uns plans i que han apretat uns botonets. Primer, no són maldicions de la providència, del destí, sinó són actes personals. Clar,
És evident que tota la responsabilitat penal és personal i el TPI prohibeix la responsabilitat col·lectiva. Abans seria molt fàcil. França ha invadit Alemanya, doncs que estiguem els francesos. No? Un president o algú, o algun cap d'estat, perdó, un cap d'estat major, algun general, ha decidit invadir Alemanya. Aquest és el que ha de... Sí. Llavors, estableix una cosa que és molt avançada per la concepció del dret penal internacional. Estableix un caràcter ja materialment personal, perdó, formalment personal, descriu el conjunt d'accions, que això ja ho teníem abans, però també la capacitat d'acció, perquè és el delicte més greu. I diu la persona que estigui en condicions de controlar o dirigir efectivament s'ha de tenir una capacitat d'acció. O sigui, això, clar, això planteja problemes d'investigació. Perquè, clar, potser el cap de l'Estat o el cap de l'Estat Major o el ministre de Defensa ha sigut el que ha signat el decret o ha posat en marxa aquests mecanismes, però potser ha fet amb una pistola aquí, per exemple. Per exemple. Ho ha votat en contra. Bé, després, el que diem les descripcions de diferents conductes típiques són les imaginables. Ocupació militar, atac militar, per terra, mar i aire. Bloqueig de ports, us en recordeu quan els Estats Units va bloquejar els ports de Nicaragua? Bloqueig de ports. Va ser condemnat pel Tribunal Internacional de l'Haia, però clar. Ja sé que m'he deixat una cosa, però espero que surti el dia ara. I a mi em sembla molt important, junt a el que podríem tots estar d'acord amb les diferents alternatives A, B, C, D, pots passar l'altra? E i F, podríem estar d'acord. A mi em sembla una gran troballa, i segur que no va ser fàcil, és un acte d'agressió invadir un país sense invadir-lo. És a dir, ficant grups insurgents contra aquest país. Ucrània, o Afganistan, o Iraq, tenim molts exemples. És un acte d'agressió. No, no, jo no... Vostè veu algun soldat amb les meves divises? No, no, aquests són guerrillers, o és una part de l'exèrcit. Vull dir, això em sembla un acte... Perquè vull dir, les guerres obertes són molt difícils d'avui dia. Hi ha una sèrie de mecanismes, però en canvi les guerres encobertes sí són molt més fàcils, són molt més subtils. A mi em sembla... I fins aquí les coses bones. El tema ve ara que el delicte d'agressió té un règim d'engegar el procediment absolutament divers a la resta. L'article 13 regula com actua el fiscal per tots els delictes que no siguin delicte d'agressió. I juntament amb l'article 8 bis, la modificació del 2010 de l'Estatut del Tribunal de Roma, perdó, del Tribunal de l'Estatut de Roma, el TPI, diguem-ne, per dir-ho suament, modula les actuacions del fiscal. És a dir, modula la possibilitat de exercir l'acció penal. No té problema les modalitats A i C, és a dir, que algú denunciï el fet o el fiscal conegui ex officio un fet i posi en marxa els mecanismes, o que un altre estat denunciï. Això, clar, el tema és quan això depèn del Consell de Seguretat, que és el rovell de l'ou. Perquè, clar, a la Carta de San Francisco està bastant clar que és agressió i el Consell de Seguretat, que és l'organisme vigilant de la bomba mundial, és el que té encarregat això. I
el que el Tribunal de Seguretat, el Consell de Seguretat digui que aquí hi ha hagut una agressió, que n'ha dit alguns cops, és essencial. Però clar, el Tribunal de Seguretat és un òrgan extravagant, perquè una part mínima dels seus membres, 5, dels 17, em sembla que són 17, 17, no? 18, però és igual, encara que fossin 2.000, tenen dret de veto. Per tant, encara que tota la humanitat, us en recordo que va dir el president Bush, no? Que m'importen les manifestacions de Barcelona, tenen dret de veto, per tant, això és un organisme, vull dir, extravagant, i sóc moderat amb la meva expressió. Però és que no només no és extravagant, sinó que 3 d'aquests membres no formen part del Tribunal Penal Internacional. El Tribunal Penal Internacional és, com dirien els internacionalistes, un òrgan convencional, només afecta els que en formen part. Clar, o sigui, el dret penal internacional és fonamentalment convencional. Llavors, 3 membres que tenen dret de veto al Consell de Seguretat no formen part. I és més, un que va signar el tractat, després el va designar, que és una cosa insòlita. Em sembla que no sé, un dia ho miràvem, no sé que hi ha hagut un altre cas, el que es fa és, es signa però no ratifica i es queda allà. Es queda allà, clar, no entra, per tu no entra en vigor. Clar, aquí l'organisme que té més mitjans per determinar si hi ha una agressió és el Consell de Seguretat. I és poc segur que el Consell de Seguretat actuï. Per què? Perquè normalment afectarà alguna de les potències, directa o indirectament. Si algú s'imagina, per exemple, posem el 91 o el posem el 2021, primera invasió d'Iraq, primera guerra d'Iraq, algú s'imagina el Consell de Seguretat, ara ja dic amb el TPI, no tenim cap problema de retroactivitat, algú s'imagina el TPI processant el president dels Estats Units? Tinc de tots els colors. 1880, Afganistan, posem que és 2030, i Rússia, Putin, l'Eterno, torna a envair Afganistan, amb Xina, que ara li donés per recuperar el que ells diuen Formosa. Clar, aquesta condició de procedibilitat bloqueja la pràctica. Sense el suport del Consell de Seguretat és inviable establir una acció penal per un crim d'agressió. Sobretot aquestes altres, sobretot, ja he dit, la més important per mi, que és la lletra G de l'apartat segon de l'article 8 bis, és a dir, el sostenir grups insurgents a l'interior, no dels guerrillers, sinó d'una tropa realment més o menys regular. I per últim, aquí tenim un gran problema, que és que tot l'Estatut de Roma està en vigor, llevat de l'article 8 bis i concordants. Per què? Això ja és més que una condició de possibilitat, no està en vigor. De forma optimista, es va signar el 2010, de forma optimista parlen que entrarà en vigor l'1 de gener de 2017. O sigui, una vacatio de 7 anys. Però jo vaig estar, he estat mirant, i em sembla que només ho han ratificat 2 països. 2 països, 2 potències mundials bèl·liques. Luxemburg i Liechtenstein. Que jo sàpiga, ratificat. Que jo sàpiga, Espanya no té a tràmit la ratificació, que jo sàpiga. Que jo sàpiga, a lo millor si anem al Parlament ho trobem, però que jo sàpiga no ho té ratificat. Clar, si han de ser 60 estats, no 2017. Si amb totes les cauteles que he explicat, el crim d'agressió depèn aquí més que mai de la voluntat política dels estats. Però fins i tot, encara que diguem que el 2017... Ara què diem? El 2017. Què vols? Vols contra mi? No.
suposant que entri el 2017 o el 2018, contra molts països no entrarà, que són els que tenen el dret de veto. I tanmateix, els països que no formen part del TPI ni molt menys signaran la convenció específica o la subconvenció del crim d'agressió, el ratificaran en el cas que signin. Vull dir, en conclusió, jo crec que hem iniciat amb els últims 50-70 anys un camí cap a la justícia penal internacional molt esperançador. També estem posant barreres a la impunitat dels delictes d'estat cap a fora i cap a dins, grans delictes d'estat que tenen com a afectació a capes immenses de la població civil, més igual en aquest aspecte, tant més igual que estiguin a aquest costat de la frontera o a aquest altre costat de la frontera. O sigui, i a la justícia penal internacional li és igual a quin costat de la frontera estiguin, però que el camí que hem de recórrer, que és molt el que hi hem fet per acabar de rematar algunes coses, alguns punts essencials, hem de lluitar moltíssim, i aquesta lluita ja no és la lluita individual que podem fer cadascú de nosaltres o a nivell d'estat, sinó que passa per una nova, diguem-ne, concepció de relacions polítiques internacionals. I això, clar, això se'ns escapa bastant a nosaltres aquí com a juristes de trinxera i absolutament partidaris de la pau, de la llibertat, de la democràcia i de la justícia. Malgrat totes les nostres voluntats, que és immensa, se'ns escapa una mica. Res més, i lamento, espero que disculpeu si us he cansat una mica. Res més.